Hola, sé que és molt difícil explicar contes si vosaltres no hi sou, però avui ho provarem. Encara que no pugueu venir a la llibreria, mirarem a veure si la llibreria ve a casa vostra. I començarem amb un conte que a mi m'agrada molt. És el conte d'en Pau. En Pau era un ou, el veieu? Un ou que tenia por de sortir de dins, perquè, veieu, era de nit. I tot i ser de nit, ell deia, tinc molta por, jo no vull sortir d'aquí. Però vet aquí, que va dir, esperaré que es faci de dia, que surti el sol. I és clar, va sortir el sol, però en Pau, com que era tan petit, encara tenia una mica de por i no s'atrevia a sortir. Però vet aquí, que en Pau va tenir una idea. I si faig un foradet molt petitet en l'ou? Faré un foradet molt petitet i podré mirar a veure si hi ha alguna cosa interessant. I en Pau va veure coses molt maques, va veure colors, va veure coses que li agradaven. Em sembla que haig de fer un altre forat. I mira, en va fer un altre. Ara, amb tots dos ulls, mirava. Veia unes coses. Em sembla que veia un arbre, veia una muntanya, veia el cel de color blau. Ei, encara podria fer una altra cosa. I si faig un altre forat aquí al costat? I en Pau va tenir la idea de fer-se un foradet aquí en el costat i aquí al costat. Va començar a sentir unes coses que li agradaven tant. Uns ocellets que cantaven. Que divertit que deu ser això. En faré un a l'altre costat també. I en Pau, així, sentint-hi per tots dos costats, de sobte va sentir algú que li deia: és hora de dinar, pollets, tots a dinar. I en Pau tenia molta gana, però ja us ho he dit, també tenia molta por, no s'atrevia encara a sortir del seu ou. I va tenir una idea. Faré un forat aquí a la boca i així podré menjar. I sí, la mare li va portar un coquet, li va portar una herbeta i en Pau s'ho va menjar i era tan bo, que li agradava tant, que va tenir encara una altra idea. Va pensar, mira, saps què? Em sembla que encara faré un altre foradet i podré treure una cama. Però, esclar, amb una cama costa molt bellugar-se. I en Pau, que era molt intel·ligent, encara va tenir una altra idea. Va fer un altre foradet i va poder treure les dues cames, així protegit amb el seu ou. En Pau va sortir i va jugar amb els seus germans. Els seus germans ja feia temps que havien sortit de l'ou. S'ho van passar tan bé, però tan bé, que en Pau va decidir que potser ja era moment de trencar tot l'ou i sortir definitivament. Primer va fer encara un altre forat per treure una aleta i encara un altre foradet per treure l'altra aleta. Podia volar, podia saltar, s'ho podia passar la mar de bé. Saps què? En Pau va decidir que sí, que ja havia fet tants forats que ara l'ou es podia trencar del tot, i el va trencar del tot i va sortir. Però se'n va guardar un trosset, perquè ja sabeu, si tens por, un ou de vegades sempre et pot protegir.